Perquè l'has volia fer taller? Perquè em semblava curiós i volia provar-ho. T'esperava a fer aquesta escena, eh? Sí, més o menys, perquè ens havien comentat que era sobre muntar muntanyes. T'està semblant divertit? Sí, sobretot a passar les coses. T'agrada la geografia? Sí. Està ben organitzat el taller? Sí, perquè si necessites ajuda t'ajuda i si necessites que et canvien el mapa també i et donen consells. I t'està resultant mitjanament fàcil? Sí.